Hola, som el Xavier Bonal i la Sheila González, dels GEPS de la Universitat Autònoma de Barcelona, i avui us presentem el curs Estratègies contra la segregació escolar. El fenomen de la segregació escolar i urbana ha crescut de manera significativa els darrers anys en ciutats mitjanes i grans d'arreu del món. Catalunya no n'és cap excepció. També és un fenomen que ha entrat cada vegada més en l'agenda política. De fet, tenim el nou decret d'admissió d'alumnes i de programació de l'oferta que dona eines als ajuntaments per lluitar contra la segregació. Aquest curs té l'objectiu d'endinsar-nos en entendre millor aquestes eines i proporcionar mesures als ajuntaments per poder lluitar contra la segregació escolar. Hem estructurat el curs en 7 sessions. Comencem avui amb la definició de la segregació escolar, veurem com es mesura, quines en són les causes i quines les conseqüències. A la propera sessió ens aproximarem al marc legal i les oportunitats que ens ofereix el nou decret d'admissió en la lluita contra la segregació escolar. Amb el vídeo tercer, aprendrem a fer un bon diagnòstic de la segregació escolar. Ens fixarem en quina és la informació que hem de recollir i quines eines metodològiques tenim al nostre abast per fer-ho. Les sessions 4, 5 i 6 tracten l'anàlisi de les lògiques d'escolarització i el seu paper en la generació de segregació escolar. Ho farem tant pel que fa a la planificació de l'oferta, el comportament de la demanda, com la gestió de l'escolarització. Tancarem el curs amb una última sessió centrada en les propostes polítiques de lluita contra la segregació escolar, tant a escala internacional com en l'àmbit local. Comencem per uns conceptes bàsics. La imatge que esteu veient és una imatge real, de Ciutat de Mèxic. Dos barris molt propers, separats només per un mur, però com veieu, en composicions socials marcadament diferents. Serien el que coneixem com un barri ric i un barri pobre. La segregació residencial fa referència a la convivència en un mateix territori de població molt homogènia i marcadament diferent a la població que viu en un altre territori. Quan aquest concepte el passem a l'àmbit escolar, parlem de segregació escolar. És quan tenim escoles amb unes composicions socials molt homogènies cap a l'interior, però molt diferents entre escoles. En altres paraules, quan els infants que estan escolaritzats en un centre s'assemblen molt entre ells, però molt poc als infants que tenim escolaritzats en un altre centre. I una pista per saber si tenim segregació escolar al nostre municipi. Quan veiem un infant, identifiquem les seves característiques socials i automàticament ens fem la idea de quina escola segurament està escolaritzat, o, pel contrari, tenim clar en quina escola segurament no està escolaritzat. La segregació escolar és un concepte de caràcter territorial. Per tant, hem de tenir molt clar quina és la unitat sobre la qual estem fent l'anàlisi. Podem parlar de segregació escolar a nivell de municipi, però també ho podem fer a nivell més reduït, per exemple, a escala de barri o de districte. O, pel contrari, amb una unitat territorial més gran, com podria ser la comarca. La segregació escolar es pot produir a diferents nivells. Parlem de segregació entre xarxes, quan les composicions socials de la xarxa pública i la xarxa concertada són marcadament diferents. Però també tenim segregació dins de les pròpies xarxes. Això es produeix quan tenim centres de titularitat pública amb composicions socials contrastades, o bé centres de titularitat concertada amb composicions socials també diferents. Per últim, també podríem tenir segregació dins dels centres. Això ens passa quan tenim una composició social heterogènia en un centre, però aquest centre ha optat per una organització interna que acaba configurant grups de marcat caràcter homogeni, en funció de determinades característiques. També són diversos els eixos sobre els quals s'estructura la segregació escolar. Parlem de segregació per sexe quan nois i noies van a escoles diferents. És el que es coneix com a educació diferenciada. La segregació escolar es pot basar també en qüestions de procedència o raons ètniques. Ens passa quan tenim escoles amb grans percentatges de població estrangera o altres escoles que concentren elevats percentatges de població autòctona. La segregació també es pot estructurar sobre raons socials. Per exemple, aquelles escoles que concentren grans bosses de pobresa i, en canvi, altres escoles on la major part del seu alumnat són de famílies amb estudis universitaris. Fins i tot podem parlar de segregació per raons lingüístiques. Imagineu aquells centres on la gran majoria del seu alumnat arriba a l'escola sense haver tingut contacte previ amb la llengua catalana i altres centres on la gran majoria del seu alumnat tenen el català com a llengua d'ús familiar. Per mesurar la segregació, les ciències socials i la geografia en particular fan servir diversos índexs,
En aquest curs us presentarem dues maneres que es fan servir habitualment per mesurar la desigualtat de la distribució de l'alumnat entre centres d'un territori. Primer de tot, l'índex de dissimilitud. Aquesta és la mesura més comú i més fàcil d'interpretar. Mesura quant desigual és la distribució de l'alumnat amb una característica determinada, sigui alumnat amb necessitats educatives específiques, alumnat immigrant, alumnat de baix nivell socioeconòmic, tot això entre totes les escoles del territori. S'ha d'interpretar com la proporció d'alumnat que hauria de canviar de centre per assolir una distribució perfectament equilibrada. La fórmula reflecteix una mitjana de les diferències entre cada escola i la mitjana del grup minoritari en aquell territori. Per entendre-ho, us proposem aquest exemple. Imaginem un barri que té 1.000 alumnes en total, dels quals 350, és a dir, un 35%, tenen necessitats educatives específiques. Suposem que el barri té 4 escoles i que escolaritzen 250 alumnes cadascuna. La distribució de l'alumnat entre les escoles és força desigual, com es pot veure en aquesta imatge. El càlcul de l'índex de dissimilitud, en aquest cas, seria de 0,39. Això voldria dir que un 39% de l'alumnat d'aquest barri hauria de canviar de centre perquè totes les escoles tinguessin la mateixa proporció d'alumnat amb necessitats educatives específiques. Un segon índex que sovint es fa servir per mesurar la segregació escolar és l'índex d'aïllament. A diferència de l'índex de dissimilitud, aquest índex mesura la probabilitat que un alumne d'un determinat grup comparteixi centre escolar amb alumnes del mateix grup. Com l'índex de dissimilitud, l'índex d'aïllament es mou entre 0 i 1. Valors propers a 1 ens indiquen una probabilitat elevada de concentració de l'alumnat. En l'exemple anterior, l'índex d'aïllament té un valor de 0,45. Cal tenir clar que una situació d'elevada segregació no implica necessàriament un aïllament elevat. I a la inversa, pot haver-hi territoris amb un índex d'aïllament elevat, però amb un índex de segregació o de dissimilitud relativament baix. Per mostrar-ho, us proposem aquest exemple. En el primer cas, tenim una situació d'aïllament elevat, però baixa dissimilitud. Totes les escoles tenen un elevat percentatge d'alumnat amb necessitats educatives específiques, però no hi ha grans diferències entre les escoles. El nivell de concentració és molt alt i, per tant, l'aïllament de l'alumnat és elevat. En el segon cas, el territori té un percentatge molt menor de concentració d'alumnat amb necessitats educatives específiques, però hi ha molt desequilibri en la distribució entre centres. Per tant, el segon cas té un índex de segregació més alt, tot i que l'índex d'aïllament és més baix. Hem de tenir clar que la segregació escolar és un fenomen multicausal. Una manera interessant de distingir entre els diferents fenòmens que causen la segregació escolar és la diferència entre factors externs al sistema educatiu i a la política educativa i aquells que són interns, que són directament el fruit de decisions polítiques en educació. Entre els factors externs podem distingir, per exemple, la demografia educativa, el fet que hi hagi una gran població a escolaritzar o una menor població a escolaritzar marca una significativa diferència en els nivells de segregació escolar, la mateixa segregació residencial, les preferències de les famílies a l'hora d'escollir escola, i entre els factors interns tenim, per exemple, com és la normativa escolar, que pot ser més favorable o menys favorable a l'elecció de centre, quin sistema d'admissió d'alumnes tenim, com és la geografia dels centres educatius i com estan distribuïts, si hi ha més escoles públiques o concertades. Tots aquests són elements que poden incidir d'una manera o altra en la segregació escolar. Cal tenir present que els factors poden tenir formes diferents en territoris diferents. Per exemple, puc tenir un territori amb poca segregació residencial, però amb una ubicació d'escoles públiques i concertades que afavoreix la segregació escolar. O puc tenir, per exemple, unes zones que estan dissenyades d'una manera socialment heterogènia, però que tenen poc efecte sobre la reducció de la segregació escolar perquè hi ha una gran sobreoferta de places. Veiem algunes tendències comunes a les nostres ciutats. En primer lloc, la demografia és un factor que cal tenir en compte. Generalment és en poblacions més grans on és més probable trobar nivells més alts de segregació escolar. Com ens recorda la sociòloga Saskia Sassen, les ciutats són l'espai on més visible és l'impacte de la globalització sobre les desigualtats i sobre la polarització social. Tot i algunes excepcions, sabem que la tendència de la segregació és que és creixent a mesura que augmenta la mida de la població. Com dèiem abans, un segon aspecte
encara més decisiu, és la segregació residencial. Els barris de les nostres ciutats no tenen una composició social ni idèntica ni homogènia, i la polarització social és un fet. És cert que si ens comparem amb ciutats dels Estats Units o del nord d'Europa no tenim un nivell de segregació residencial tan elevat, però també en tenim. Lògicament, les escoles situades a la dreta o a l'esquerra d'aquesta imatge, per exemple, és lògic pensar que seran molt diferents. La població es distribueix de manera desigual en el territori en funció del seu nivell d'estudis, de la seva renda, de la seva nacionalitat. Com més elevat sigui el nivell de segregació residencial, més probable és que la segregació escolar sigui alta. També és un fet que a Catalunya tenim nivells de segregació escolar netament superiors a la segregació residencial. Podem trobar barris, per exemple, que concentren aproximadament un 30% de població d'origen immigrant i, en canvi, hi ha escoles en aquells barris que arriben a 80 o 90% d'alumnes d'aquest origen. El gràfic que veieu permet veure com la segregació escolar, representada en aquest cas per les barres, és superior a la segregació residencial, que és la línia de punts. En tercer lloc, tot i que la mida de la població ja hem vist que es relaciona positivament amb els nivells de segregació escolar elevat, el volum específic de població immigrant sabem que no té una relació directa amb la segregació escolar de l'alumnat d'origen immigrant. En el gràfic següent, per exemple, es pot veure com no hi ha una relació entre la proporció d'alumnat estranger i l'índex de segregació escolar dels municipis de Catalunya. Hi ha, per exemple, municipis amb poca immigració i una elevada segregació, i a la inversa, municipis amb molta immigració i que, en canvi, són capaços de tenir nivells baixos de segregació escolar. Per últim, observem què passa també amb la tria de centre, una qüestió que tractarem més endavant al llarg d'aquest curs, però que ara comencem a considerar. Hi ha molta recerca sobre com la tria de centre impacta sobre la segregació escolar. Hi ha posicions que defensen que la tria és bona, és a dir, que permet a moltes famílies sortir de la seva zona desafavorida i, per tant, accedir a millors escoles. N'hi ha d'altres, en canvi, que sostenen que la tria està tan condicionada socialment que algunes famílies tenen més capacitat de triar que altres i que això és precisament un dels factors més elevats que causen la segregació escolar. En tot cas, el que sabem és que ens ha mostrat la recerca que el capital instructiu de les famílies és decisiu i condiciona molt l'accés a la informació sobre les escoles. Les famílies que tenen més capital instructiu són aquelles que són més actives a l'hora de valorar com és el mercat i quines opcions de tria tenen. D'altra banda, hi ha un factor que sabem que és decisiu en la tria escolar, que és la composició social dels centres. La cita que teniu en pantalla mostra clarament que això és un factor molt important a l'hora de fer la tria d'escola. La recerca d'homogeneïtat social el que genera moltes vegades és precisament aquest efecte fugida, és a dir, la cerca d'escoles de bona composició social que estan fora del meu territori de residència. Pel que fa als factors interns que poden causar la segregació, cal destacar, per exemple, les regulacions que té el sistema educatiu, el model de provisió de l'oferta educativa, el sistema de finançament, la gestió de l'escolarització. Al llarg del curs anirem veient aquestes qüestions, però aquí us en fem alguna pinzellada. En primer lloc, un dels aspectes més destacats és la presència d'escola concertada en un territori. A Catalunya, com sabem, la presència d'escola privada concertada és elevada. I sabem, pels informes del Síndic de Greuges, que existeix una relació positiva entre la presència d'alumnat matriculat en aquest sector i el nivell de segregació escolar dels municipis. Evidentment, no es tracta d'una relació exacta, hi ha excepcions, però la tendència és aquesta. I això, de fet, coincideix amb allò que diu la literatura internacional, que com més elevat sigui el nivell de diversitat del mercat educatiu, el nivell de segregació escolar també és més elevat. Ara bé, res ens ha de fer pensar que la presència d'escola concertada sigui l'únic factor decisiu de la segregació escolar. De fet, en el nostre sistema educatiu tenim més segregació escolar intraxarxes, és a dir, dins del sector públic i dins del sector concertat, que el nivell de segregació que tenim entre xarxes. En la taula que teniu, en la imatge, podeu veure com en aquest territori que compta amb 5 escoles públiques i una de concertada, hi ha molta diferència entre els sectors, però hi ha molta diferència dins del sector públic en els nivells d'escolarització de l'alumnat d'origen estranger, en aquest cas.
En segon lloc, hi ha un seguit d'aspectes de la política educativa que poden ser completament decisius a l'hora d'entendre la segregació escolar i a l'hora de reduir-la, l'ús dels quals l'anirem veient al llarg del curs. Aquí aprofitem només per anunciar-vos-els. La política i el sistema d'admissió d'alumnes. La capacitat i l'eficàcia de detecció de l'alumnat vulnerable. La zonificació escolar. La reserva de places. La gestió de l'alumnat fora de termini, l'anomenada matrícula viva. Les decisions sobre obertura o tancament de grups i centres. Les ampliacions o reduccions de ràtios. La realització d'adscripcions específiques entre centres de primària i de secundària. Els sistemes d'informació a les famílies i les portes obertes de les escoles. I, finalment, el control del frau, sigui tant a vegades efectuat per les famílies com pels mateixos centres. Si bé, com acabem de veure, les causes de la segregació escolar són diverses, també ho són les seves conseqüències. És a dir, són múltiples les raons per les quals cal lluitar contra la segregació escolar. En primer lloc, sabem que en escenaris de major segregació escolar hi ha una reducció de resultats acadèmics dels joves. En altres paraules, quan més segregació escolar tenim, pitjors són aquests resultats escolars. I això es produeix tant pel que fa a les taxes de graduació, com la transició a l'educació postobligatòria, les repeticions de curs o també les competències bàsiques o els resultats PISA. En segon lloc, sabem que és l'alumnat més vulnerable aquell que redueix les seves oportunitats educatives en escenaris de segregació escolar. Si bé l'alumnat d'entorns més afavorits es mostra menys voluble al estar escolaritzat en un centre amb major concentració de necessitats o en un centre més heterogeni, l'alumnat d'entorns més desafavorits mostra un gran canvi en estar escolaritzat en un centre o en un altre centre. Això ho mostra aquesta gràfica. Els resultats PISA varien en funció de si l'alumnat és autòcton o és estranger, però també en funció de la complexitat del centre en el que estan escolaritzats. L'alumnat autòcton, identificat amb les barres sòlides, mostra una lleugera pèrdua de resultats en passar d'un centre amb poca concentració d'alumnat estranger a un centre amb major concentració d'alumnat estranger. Però si us fixeu, és l'alumnat estranger el que experimenta una major pèrdua en passar d'un centre heterogeni a un centre de màxima complexitat. Aquesta pèrdua d'aprenentatge s'explica principalment per dos processos. En primer lloc, perquè en entorns de segregació escolar desapareix l'efecte company. I és que sabem que bona part dels resultats acadèmics depenen del contagi i de l'aprenentatge entre iguals. L'alumnat més desafavorit es beneficia de la convivència amb alumnes d'altres entorns socials i incrementa les seves expectatives, la seva adhesió escolar. També, la pèrdua d'aprenentatge s'explica per una reducció de les expectatives per part del professorat, quan hi ha una concentració elevada de necessitats educatives. A més, sabem que hi ha l'efecte Pigmalió, que fa que els alumnes es comporten en funció d'allò que s'espera d'ells. Per tant, en entorns de màxima complexitat hi ha uns resultats més baixos, tal com els seus professors esperaven d'ells. En tercer lloc, hi ha una degradació del sistema escolar. I és que, si bé totes les famílies expressen les seves preferències per unes escoles o unes altres a tot arreu, en els entorns de major segregació escolar, aquestes preferències incrementen la seva intensitat i es manifesten com a rebuig o fugida de determinats centres, incrementant de nou la segregació escolar. En quart lloc, aquesta degradació del sistema comporta unes limitacions per les potencialitats dels centres. I és que hem de pensar que bona part d'allò que passa a les escoles té a veure amb les composicions socials del seu alumnat. I és que una part important de les activitats que es realitzen en els centres depenen de la capacitat de cofinançament per part de les famílies. Per tant, qüestions com les sortides, les excursions o les extraescolars són més habituals en aquells centres on les famílies poden assumir-ne els costos. En definitiva, les escoles fan i poden fer moltes coses, però la concentració de necessitats en alguns centres implica una limitació al seu potencial. Per últim, i fora de l'àmbit estrictament escolar, la segregació escolar comporta un risc per la cohesió social. I és que la segregació dels espais vitals dels infants i joves durant la seva escolarització dificulta l'establiment de vincles en l'edat adulta de persones d'entorns socials diferents. En definitiva, en el vídeo d'avui hem vist què era la segregació escolar, com la mesurem, quines en són les seves causes i quines són les seves conseqüències. Aprofundirem en alguns d'aquests aspectes en les properes sessions. Aprendrem a fer ús d'alguns dels instruments d'anàlisi i els aplicarem per fer una planificació en clau d'equitat.